Señor Camps, te la palabra. Muchas gracias. En políticas sociales, el Partido Popular durante estos años no solo ha demostrado un intenso esfuerzo, sino que ha conseguido lo que en otros presupuestos autonómicos y de otros lugares de España nunca se había conseguido. 8 de cada 10 euros están destinados a hospitales, a centros de salud, al sistema de salud público de nuestra comunidad, a la educación, a políticas sociales, a políticas para los mayores, para las personas con algún tipo de dependencia. Somos la primera comunidad autónoma en desarrollar, en desplegar en nuestra comunidad la ley de la dependencia. Y en estos momentos se está haciendo un esfuerzo de inversión en colegios e institutos como nunca antes se había hecho. En los años de gobierno socialista se hicieron 70 colegios o institutos. Nosotros hemos construido más de 400 colegios e institutos. Y además hay una programación de 200 colegios e institutos más, que es mi compromiso para la próxima legislatura. Una próxima legislatura que también comenzará con el desarrollo de la gratuidad de los libros de texto. En definitiva, una legislatura que será como esta de integración de las personas que han venido de fuera, 75.000 niños y niñas que han venido de otros lugares de España y del mundo, en estos momentos estudian en nuestros colegios y que ha servido también para multiplicar la formación profesional en nuestro territorio. Se han multiplicado por 10 los ciclos formativos, consiguiendo la integración en el mercado laboral de tantísimos jóvenes que hoy estudian formación profesional en nuestra comunidad. Como las 5 universidades públicas que hoy tienen el esfuerzo económico y de inversión más grande también de la historia de nuestra comunidad. Un esfuerzo importante en sanidad, en educación. También hemos multiplicado la atención a las personas mayores y a las personas con algún tipo de dependencia. Pero las políticas sociales se sostienen fundamentalmente cuando hay una economía que prospera, que genera empleo, que genera futuro y que genera, en definitiva, una ambición clara para seguir creciendo al servicio de todos. Hoy, en nuestra comunidad, trabaja mucha más gente que lo ha hecho nunca. Ese esfuerzo por conseguir una comunidad con muchas personas trabajando es un esfuerzo que tenemos que continuar hacia ese pleno empleo, que garantizará el futuro de los servicios sociales de nuestro territorio. De hecho, he hecho hoy mismo un compromiso, y es que todo el crecimiento presupuestario debido al crecimiento de la economía de nuestra comunidad estará destinado a seguir acrecentando el esfuerzo económico en las políticas sociales. Ha dit la candidata del Compromís pel País Valencià qüestions que tenen que veure en l'educació. I hem parlat del programa electoral que tot el món sap qual és el del Partit Popular. Però en estos moments el gran dubte que n'hi ha a la comunitat valenciana és qual és el programa polític de la presumible coalició entre el Partit Socialista del País Valencià i el Compromís pel País Valencià. Tot el món sap com treballa el Partit Popular, el seu esforç i la seva implicació en la realitat econòmica, política i social, i també cultural de la comunitat valenciana. És molt important del debat d'avui que tots els valencians sapiguem exactament qual és el futur que, d'alguna manera, ens compromet una coalició entre el Partit Socialista i també el Compromís pel País Valencià. El nostre projecte està absolutament clar. És la realitat del dia a dia. Hem treballat moltíssim per a fer possible un sistema educatiu en el que avui, a més, molt més quantitat d'alumnes poden estudiar també en valencià. I, en definitiva, on la nostra personalitat està garantida en les escoles i instituts de la comunitat valenciana. En qualsevol cas, la política social, la iniciativa a favor de les persones, és el projecte que dona sentit a tota l'aposta política del Partit Popular. Gràcies, senyor Camps. Senyor Pla, tanca vostè aquesta ronda d'intervenció. No sé per què, senyor Camps, dona vostè presentat que té que haver una coalició. El Partit Socialista aspira a guanyar i ho diran els ciutadans. Si guanyem nosaltres o guanya vostè, per tant, oblides d'això, no? I és que quan ve així, a més, jo crec que quan es posa davant de les càmeres es perd. Dóna la impressió de que inclús li creix el nas. És a dir, diu coses que jo no m'atreveria a dir, sabent que són coses que no responen a la veritat. És a dir, vostè es va presentar a les darreres eleccions prometent salari jove, menjar en casa, no sé quants hospitals, per cert, no parla d'ells avui, d'estos hospitals que estan en les valles estres enormes que paguem tots els valencians, que estan pendents de fer fa 8 anys. Va prometre tot això. Jo voldria saber quants joves d'esta comunitat avui tenen el salari jove que va prometre el senyor Camps. Quantes persones majors reben el menjar a casa que va prometre el senyor Camps. I m'agradaria que molts dels que estan mirant-me recordaren com està la situació del seu centre de salut o del seu hospital. Els centres de salut estan, la majoria, saturats, perquè no s'ha invertit per a fer-ne nous i estan en una situació lamentable.
Per no parlar de les llistes d'espera, molts dels que estaran veient-me saben de què estic parlant, de persones que per anar a un especialista li donen al cap de 2 mesos, o per operar-se al cap de 6. Però això no apareix en cap puesto, perquè el senyor Camps ho censura. Censura que apareguen les llistes d'espera en la pàgina web i censura que apareguen en esta casa les llistes d'espera. Com censura moltes vegades la informació que és veritat. És a dir, senyor Camps, vostè va prometre que en el 2006, en tots aquests plans, Creescola 1, Creescola 2, Creescola 3, perquè cada vegada ne porta uno, tots els xiquets i xiquetes deixarien d'anar a barracons. Vostè sap que s'ha començat el curs en 18.000 xiquets i xiquetes valencians en barracons. Per tant, és evident, per no parlar dels majors, mire, és que diga vostè, que s'atrevisca a dir que aquesta comunitat és la que va posar en marxa la llei de dependència. La llei de dependència és una aposta del govern socialista que concedeix un dret als ciutadans per a tindre un servei i que aquesta comunitat, per culpa del govern del PP, no pot garantir a dia d'avui. Vostè parla de més residències, de més centres de dia, però si vostè les residències que té no cuida d'elles, no vela, si aquesta comunitat acumula 9 morts en residències, 9 persones majors mortes en residències públiques que eren de la seva responsabilitat per no garantir la seguretat, i no estem en disposició de fer possible això en aquests moments, aplicar la llei de dependència. Mire, jo crec que vostè no té crèdit ja. Vostè avui ha dit que va donar no sé quants mils de milions, però escolta, si la gent sap on està, quins problemes té quan té que anar a portar una persona major seua que no pot estar en casa en una residència, sap què és el que costa per tindre una teleassistència, que només és un telèfon que algú li contesta a una persona major, o sap el que és el problema de tindre una assistència a domicili. Per tant, vostè no té credibilitat. El canvi també és això. El canvi de veritat és prioritzar. En més de grans obres, en més de grans esdeveniments que segons vostè ens col·loquen en el centre del món mundial, per a mi el canvi és col·locar en el centre del món a la gent. I per això una comunitat rica té que fer que les seues persones majors puguen com a mínim cobrar 600 euros al mes, perquè ho podem fer i ho comprometem. Per a mi, una comunitat rica té que permetre que els seus joves per al transport públic tinguen 150 euros, perquè ens interessa fomentar el transport públic. I per a mi, una comunitat rica té que fer que les famílies recibisquen 3.000 euros cada vegada que naixca un fill i de veritat tinguen els llibres de text gratuïts en l'ensenyament obligatori. Mire, vostè no pot prometre ara això. No ho va fer. Va votar en contra, inclús, en desembre de fer-ho. Per tant, vostè no té crèdit. Nosaltres ho farem, perquè això és el canvi. Prioritzar, i per això fa falta que els ciutadans d'esta comunitat, d'una vegada per totes, es deixen d'enganys, aposten pel canvi, perquè en el canvi van a guanyar. Gràcies, senyor Pla. Portem ja pràcticament 25 minuts d'este debat. És el debat central, recordem, en la programació especial Eleccions 2007, que Canal 9 els ofereix en motiu dels comicis autonòmics i locals. Hi haurà debats més, però avui estem assistint al debat de política general, el debat dels candidats a la presidència de la Generalitat. Tercera ronda d'intervencions. Parlem en este cas d'aigua i de medi ambient. Té la paraula de nou el candidat socialista Ignasi Pla. Senyor Pla, com vostè vulgui. El nostre territori és una part essencial del nostre patrimoni col·lectiu. Qui destrossa el territori, en definitiva, està destrossant el nostre patrimoni. I miren, 12 anys de govern del PP han sigut 12 anys de depredació i destrucció sistemàtica del territori. Les polítiques que ha desenvolupat el Partit Popular han sigut de destrucció, de consentir, permitir, tolerar i emparar la destrucció del nostre territori. Són 12 anys que han governat en una llei, pot dir el senyor Camps, era una llei socialista, però en lleis igual que eixa, en moltes comunitats d'Espanya no ha passat el que ha passat així. Així hi ha hagut un problema central, que és que no ha hagut ningú que exercira la competència que té la Generalitat, per dir-los als ajuntaments fins on poden anar. I ens dona igual el color, d'uns i d'altres, perquè la Generalitat és qui té totes les competències per a dir el territori com el volem, per a saber quin territori esperen els nostres fills i filles. I miren, el senyor Camps, com sempre, intentant fer trampes. Intentar fer trampes. No va vindre al debat de la moció de censura que jo li vaig presentar i va fer una actuació en matèria de territori que era llevar les competències a l'Ajuntament de Catral. Avui intenta atravegar, confundir a la ciutadania, intentant actuar en l'Ajuntament d'Elx. No, escolta, si estic d'acord, vostè és el que tenia que fer. Si no ho ha fet, és per complicitat en uns casos i per covardia política en uns altres. Perquè vostè té la màxima responsabilitat de preservar el nostre territori, de preservar el nostre medi ambient. Vostè ara ens dirà que ha protegit no sé quant, que ha protegit no sé menys, però els ciutadans estan veient que així s'ha construït més que mai en la història.
però que cada dia és més difícil